Bon dia, soc Salvador Lauder i he tingut la sort i la benevolència del jurat d'endur-me el Premi Ciutadà de Torrent de Narrativa Juvenil. Al igual que els meus companys, vull agrair a tota la gent que fa possible aquests premis. I sobretot volia dir que quan vaig començar a escriure aquesta novel·la pensava en tractar al públic juvenil amb moltíssima intel·ligència. Perquè he llegit moltíssimes novel·les que estan protagonitzades per adolescents, però curiosament la meva filla, que està en edat de l'adolescència, em deia que moltes d'aquestes novel·les no li arribaven, perquè veia molts estereotips, molta repetició. Llavors van passar una sèrie d'actes a Carcaixent, vandàlics, van aparèixer 700 pintades nazis en el meu poble, fetes totes per la mateixa persona, i ens vam reunir un grup de gent per anar esborrant-les, i cada matí ens posàvem uns monos blancs i anàvem amb pintura blanca i anàvem esborrant-les de les parets. Curiosament, n'hi havia gent a la que li molestava més que nosaltres esborrarem les pintades que continuaren allí. Això vaig parlar també amb la meva família i amb la meva filla sobretot, i em vaig adonar que n'hi havia molta gent de la seva edat que no coneixia massa bé què era l'extrema dreta, què era el nazisme i quines conseqüències havia tingut. I això em va dur a la idea del llibre, a una idea en la que, ja el llegireu, o espero que el llegiu, una idea en la que la convivència i l'estima al diferent estigui present en el nostre dia a dia, i la idea del perdó, de perdonar-se uns a altres, com veureu al llarg de la novel·la, siga un fet real, no un fet aïllat. De fet, la idea de la novel·la és molt utòpica, però al mateix temps jo crec que és possible. Podem viure en una societat en la que les diferències de pensament i les diferències de races i d'ideologies poden conviure. I bàsicament, aquesta és la idea de la novel·la. Està situada entre l'any 41 i l'any 43 del segle passat, i són dues històries paral·leles que a poc acaben fonent-se en una sola. I res més, compreu parells llunyans i gaudiu-la. Moltes gràcies.